N'hi ha un personatge valencià que per desgràcia va morir fa alguns anys, el coneixeu tots, un tal Ovidi. Doncs bon conte una de l'Ovidi que vos agradarà, perquè si no la coneixeu, a partir d'ara la recordareu. Era l'any 92, l'Expo de Sevilla, i el dia de la Comunitat Valenciana, per una d'aquelles coses que rara ha vist que passa, no sé per què de quan en quan, ens havien llogat per fer aquest dia de la Comunitat en el Palenque, que allí crec que cabien 2.000 i pico persones, i teníem que actuar al tall Paco Muñoz, del qual soc mànager, amic i representant, i Ovidi. Després d'un viatge en autobús, que Ovidi, no sé si ho haureu sentit, però Ovidi era molt bona persona, era molt bon tio, però quan li ficaves 3 carajillos davant no hi havia qui l'aguantara. O sigui, era algo per deixar-lo menjar a part. Bueno, doncs després del viatge que ens donà, perquè el tall s'havia retrasat, que actuava en Peníscola i s'havia retrasat l'actuació, total, que tota la nit de viatge que a Sevilla, ens toca actuar en el Palenque. I vos conte, en el cartell, l'actuació crec que estava al tall, Paco Muñoz i Ovidi, per este ordre. I l'organització ve i ens diu, jo entonces feia un poc de regidor de l'espectacle, de mànager, em diuen Ricard, fulanito, em dic, mira, està la gent de Canal 9, però no ens ha demanat permís, autorització per a gravar ni per a entrar, i nosaltres, abans de donar l'autorització, volem saber vosaltres què és això. I dic, no, vosaltres, si no us ha demanat permís a vosaltres, a més coincidia que havia tingut Canal 9 una enganxada en l'Ovidi, feia-vos dir, total, que digueren que per vosaltres no. El ben cert és que Canal 9 degueren de pensar, com és el tall, Paco Muñoz i Ovidi, i nosaltres el problema el tenim en Ovidi, mos clavem, filmem i peguem a fugir. El que no sabien és que nosaltres en aquest tipus d'actuacions no fem això, sinó que depèn de l'estat d'ànim, ixes tu i cantes, després jo i cante, total, que l'Ovidi s'ha encabotat que tenia que cantar primer. I ix l'Ovidi ha cantat primer. I la gent de Canal 9 estava tal com vosaltres ahir, o sigui, igual. I es comença a tocar el Toni Soler, que acompanyava l'Ovidi, i res, a la primera frase que diu, l'Ovidi es dona compte i vos ho conte tal com va passar. I es gira, Toti, para. Mos quedem tots, dic, ja està. L'Ovidi me la monta, perquè l'Ovidi era molt de muntar-li més en aquella època. Alça la mà, diga, seguretat. Clar, hi havia un cos de seguretat prou important, era l'Expo. Ve seguretat, s'arrima a l'escenari, ell s'arrima la boca a l'escenari i diu, no vaig a dir-ho, però s'ho imagineu, eixos fills de tal, fora d'ací. Textual, o sigui, 2.000 i pico persones. Eixa és la primera part. Estos senyors se'n van fora, no pogueren gravar, fem l'actuació i no passa res. Moneixim, fem-nos perquè l'Ovidi volia el seu carajillo, ell és cabut pel carajillo, i moneixim i dona la casualitat que al bareto on anem, hi ha uns baretos en l'Expo, on anem a fer volum, estaven la gent de Canal 9. Era un càmera, i suposa que era una regidora o la periodista, bueno, no ho sé, una xica. I s'arrima, Ricard, mira, di-los que vinguen. I entre mi pensa, una de dos, o li amolla bocina o li demana perdó, perquè l'Ovidi tenia els dos extrems, li cauen per on ix. Crida els dos periodistes i es diu, mira, disculpeu, jo sé que vosaltres no teniu culpa, però a mi se m'ha prohibit en Canal 9 i tal i no vaig a donar-vos ara corda perquè ells cau. Per cert, vosaltres parleu valencià? Aquells xics, en tota la seva bona intenció, contesta la xica, me'n recorda perfectament, diu, no lo hablamos, pero lo entendemos. Diu, tu, com el meu gos, igual.